Hola a tots, som Malson i estem presentant el nostre nou treball, Entropia. Per aquesta gira volem presentar-vos a la nova gent que va acompanyar-nos, Nando a la guitarra i Joan Carles a la bateria. En aquest nou treball hem buscat un so més personal, buscant més un so que ens identifica més i també que estiguem més a gust en ell. I hem volgut també donar-li una profunditat que va més enllà que la del Vigília, tant a la temàtica del grup com a les lletres. Pero a pesar de todo no quiero encontrarlo. Us convidem a tots a vindre el dia 4 de març al concert de presentació del nostre nou treball a la Sala Marea Rock d'Alacant. Salutacions a la gent de Decibelium i a tots els que seguim. Rock and roll! Donde nada se encuentra,